Bon dia, somiadors! Ja estem al tercer càmping, al càmping Can Martí, que està situat a Tossa de Mar. Ja hem arribat i hem vingut a escollir parcel·la, i aquesta és la que hem escollit. Una parcel·la de puta mare. Tenim aquí dos arbres que ens tapen tota la llum del matí i part de la tarda. Tenim l'electricitat al costat, l'aigua al costat, i a sobre tenim aquí al darrere tenim la piscineta i el súper, i aquí, per aquí han d'estar els lavabos. O sigui que estem de puta mare. I ara estic esperant a que vingui el Franqui amb el cotxe, que no sé on connectar. Ara ve. Buen día, somiadors. Tienda del Decathlon abierta en 3 segundos. ¿Así? Pues... Salut, salut! Tos! Salut! Els que coneixeu el francès no veieu que quan estornuda fa achús, achús, fa tos i després fa xús? És un achús, però sí. És una cosa molt rara! És una cosa molt rara. Però bueno, jo lo dejo allí. Hem deixat el càmping i ara estem a Tossa, a fer una volteta. Tossa de Mar és un municipi català que té més de 6.000 habitants i antigament en l'època romana es coneixia com a Torissa. Pertany a la comarca de la Selva i pertany també a la Costa Brava. El castell de Tossa va ser proclamat Monument Artístic Històric Nacional el 1931. Estem a sobre del castell de Tossa i volem compartir amb vosaltres les vistes espectaculars, sugoi, fantàstiques que hi ha des d'aquí. Ens despedim del castell i... Anem a sopar!